Molt bon dia a tothom, molt honorable president de Catalunya, senyors presidents de les Diputacions de Barcelona, de Girona i de Lleida, honorable vicepresidenta del Govern i honorables consellers i conselleres, molt honorables presidents Jordi Pujol i José Montilla, president en funcions del Parlament de Catalunya, vicepresident del Congrés de Diputats, diputats, diputades de les Diputacions catalanes i expresidents d'aquestes institucions, parlamentaris, vicepresident del Congrés dels Diputats, digníssimes autoritats, senyores i senyors. Amb la mancomunitat, totes les coses de la terra rebran un nou alè de vida i fortitud, esdevenint potent l'aspiració nacionalista que convertirà Catalunya en un nou país. Això que acabo de dir ho publicava a la premsa de Valls el secretari de l'Associació Catalanista, Tomàs Selva, el juny de 1913. Al març de 1915, el metge, escriptor i diputat Agustí Maria Gibert definia la mancomunitat com la unitat orgànica i espiritual de Catalunya. El pensament, però, calia fer-lo confluir en l'acció. I va ser l'hora dels polítics de Tremp, amb força i amb perspectiva de futur. Calia fer convergir en un sol canal totes les energies disperses pel territori, tant les econòmiques com les socials, culturals, religioses i de la llengua. La construcció d'un país no s'improvisa. Els representants de les administracions tarragonines van saber connectar amb l'esperit de l'època i a partir de tota aquella riquesa econòmica i espiritual que estava dispersa, van pastar la reconstrucció d'un país. Europa era el model, el lloc on s'emmirallaven. Només cal llegir les actes dels seus acords per a veure com n'eren d'importants els països del nord. Quan Salvador Espriu, que va ser pàrvul de l'escola Montessori creada per la Mancomunitat, quan parlava dels països on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç, es referia precisament a aquesta tradició europeista. Reconstrucció del país des del sud de Catalunya. Tots els historiadors que han analitzat l'època coincideixen en què l'acció territorial va ser potent, va ser molt potent, transformadora de la seva realitat i encara més va significar evolució de pensament. Ara sí que es podia construir. Disposàvem dels mitjans i teníem l'energia espiritual necessària per a posar-los en marxa. I es van fer escoles, biblioteques i teatres que preparaven el demà. L'Escola de la Masó, les biblioteques populars de Valls i del Vendrell i l'Orfeó d'Ulldecona en són bons referents. Però això eren sobretot eines de futur. Tanmateix també van responsabilitzar-se del present, com nosaltres ara, fent xarxes de camins i carreteres que van connectar la producció agrícola dels pobles interiors amb els mercats del camp, el port de Tarragona i l'exportació cap a Europa i cap a Amèrica. L'agricultura deixà de ser majoritàriament de secà per a transformar-se en regadiu. I és en aquest temps que parlem del pantà de Riudecanyes, del transvasament del riu Siurana, del sanejament al delta de l'Ebre i del pont penjant d'Amposta que s'inspirà en el pont de Brooklyn a Nova York. Les infraestructures van comunicar territoris i Catalunya va esdevenir un país nou. Es va crear la Caixa de Crèdit Comunal al maig de 1914, només un mes després d'iniciar el seu camí a la Mancomunitat, ja que calia facilitar d'immediat mitjans econòmics a un món local que aleshores estava absolutament estancat geogràficament. I també els sindicats agrícoles, que eren la base de la prosperitat agrària catalana. Transports, ferrocarril, telèfons i electricitat, sanitat i assistència social. La Mancomunitat no volia que cap poble restés sense serveis bàsics i actuar de manera que no fos només important l'acció, sinó també la idea que la inspirava, el principi de solidaritat. Per això el valor del projecte de construcció nacional catalana continua sent del tot vàlid i demana ara el nostre renovat compromís. Aleshores, allò de què es tractava era de posar les bases d'un país que, a més de nou, com dèiem abans, fos sòlid, amb el propòsit de bastir sobre la solidesa la capacitat sobirana de poder viure del propi esforç, sense dependències.
Avui tenim el deure de seguir construint sobre aquells fonaments i aixecar un país nou també, i més lliure que mai, acollidor de tothom i on tothom s'hi senti acollit. I això només pot fer-se amb aquell esperit, amb la cultura pròpia, el coneixement i el diàleg polític com a motors. Al febrer de 1920, el president de la Diputació de Tarragona d'aleshores, Josep Montserrat Quadrada, es lamentava en un discurs dient el següent: la mesquina resistència dels governs centrals en atorgar-li a la mancomunitat, si no una plenitud de facultats, quan menys les més absolutament necessàries per llur desenvolupament, han fet que s'hagi hagut de moure dintre del limitat cercle de lleis antiquades, anorreadores de tota iniciativa. No els semblen actuals aquestes paraules? Si part del territori del Camp i de l'Ebre va transformar-se i articular-se a través de les infraestructures i del pensament, ara la construcció nacional continua essent vital per al desenvolupament global de Catalunya i per a situar-nos en el marc europeu que ens pertoca. I recordem, en aquest sentit, que tota l'obra de la Mancomunitat es va fer sense una sola ajuda o traspàs de l'Estat. Avui, 6 d'abril, com fa 100 anys, el país necessita mobilitzar tota la seva capacitat de construir-se de nou a si mateix. I disposem del principal actiu per a aquesta construcció: les persones que vivim, treballem i estimem aquest país. I en tenim en tots els camps: socials, culturals, polítics, econòmics i del coneixement. Són, com diu en una pintura a la sala de l'Arxiu de Comptes, manobres i constructors que, com a l'època de la Mancomunitat, estan disposats a treballar en l'aixecament del país. Els que, com jo, venim de la Catalunya nova, que va repoblar el comte Ramon Berenguer IV i d'on va salpar cap a Mallorca el rei Jaume, ho hem fet sempre. També fa 100 anys. I ho farem ara, amb fermesa política i amb compromís cívic, amb respecte, llibertat i comptant amb el patriotisme dels nostres ciutadans. Moltes gràcies.